Volta i mitja, programa 331. Som dijous, 17 d'abril. Com s'integren a Andorra les persones que han decidit fixar la seva residència al nostre país? Ens en parla el llibre De Fora, la proposta d'aquest Sant Jordi del Centre de la Cultura Catalana. Conversarem amb els seus autors i amb dos dels protagonistes que han vingut de fora. Les pluges d'aquests dies fan que creixin matolls, unes herbes que amb l'arribada de la calor poden ser els detonants dels incendis forestals. Ens en parlarà en Josep Tomàs a l'espai setmanal de Ciència i Meteorologia. Les estrenes cinematogràfiques que arriben demà a les sales del Principat ens les explicarà com cada dijous en Manel Montoro. I al final, una persona que fa comèdia podria sortir a qualsevol de les pel·lícules que ens explica el Manel. Pau Duran i la seva revolta completen el programa d'avui. No hi doneu més voltes. Preparats? Fem volta i mitja. Molt bona tarda, s'acosta Sant Jordi i per això des del Volta i Mitja estem preparant un programa ben especial. Serem en directe, oferint-vos connexions des de la plaça del poble d'Andorra la Vella, però això serà dimecres per explicar-vos tot el que passarà al voltant de la Rosa i del llibre. I és que per Sant Jordi, evidentment, surten al mercat moltíssimes publicacions. De fet, ahir se'n va presentar un de llibre aquí a casa nostra, va ser al Centre de la Cultura Catalana, un llibre que es diu De Fora i que l'han escrit l'Arnau Colomines i la Maria Cucurull i repassa les experiències de 6 persones que fa anys van decidir venir a viure al Principat d'Andorra. El conseller de Cultura i Mitjans de Comunicació de la Generalitat de Catalunya, Joan Manuel Tresserras, i el ministre de Cultura, Juli Minoves, han escrit el pròleg d'aquest De Fora. El que farem és saludar, doncs, els protagonistes, els autors d'aquest llibre, el De Fora, Arnau Colomines, Maria Cucurull, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Bona tarda. Com se us acut escriure aquest De Fora? Perquè, de fet, Arnau, per exemple, tu que ets el gerent del Centre de la Cultura Catalana, doncs habitualment feu altres propostes ben diferents per Sant Jordi. Portàvem 12 anys escrivint sobre una mateixa temàtica, es titulava Escriptors d'aquí, escriptors d'avui, i eren 12 llibres que van ser un recull de diferents escriptors, no d'Andorra, sinó, podríem dir, de tot l'àmbit pirinenc. A partir d'aquí, doncs, podríem dir que era una idea de que ja se'ns havia fet una mica caduca, i entre altres coses perquè a cada llibre hi sortien una vintena d'escriptors diferents. Per 12 anys, si fas la multiplicació, ja van sortir tots els que hi havia aquí, no? Per tant, hi havia un moment que la idea era massa recurrent i volíem canviar una miqueta aquest llibre de Sant Jordi. Es va proposar aquesta idea, la vam proposar amb la Maria, la gent del Centre de la Cultura Catalana, tothom hi va apostar fort i aquí el tenim, no? Molt bé, Maria, què és el que hi podem trobar en aquest llibre, en el De Fora? Doncs, bàsicament, hi podem trobar 6 entrevistes, no? Són 6 persones que, com es titula el llibre, van venir de fora, que amb això no pretenem que estiguin excloses de la societat andorrana, sinó ben al contrari, són un exemple de persones que han vingut aquí i han fet tot el possible per integrar-se. I el que volíem desgranar d'aquestes converses és fer veure que l'element principal d'integració és aprendre la llengua catalana per viure aquí, perquè d'alguna manera la societat t'ho demana per sentir-te ben autòcton. És un llibre d'entrevistes, doncs podem conèixer la realitat de part d'alguns d'aquests 6 entrevistats i la seva experiència a nivell integrador d'Andorra, oi? No només és un llibre d'entrevistes, sinó que també hem pretès, per molt que el fil conductor siguin aquestes 6 entrevistes, que també hi hagi informació sobre el país d'arribada d'aquesta gent. Precisament, una cosa important per no excloure ningú de la societat és posar-li no només una cara, sinó també un nom i saber d'on ve, quina llengua parla i d'on és. I, per tant, en el llibre hem afegit petits apèndixs que parlen del lloc d'arribada, des d'una fitxa del país fins a una recepta de cuina, passant també per apunts lingüístics, també apunts de curiositats sobre els països dels quals venen els nostres